propostes. Abans de començar aquest bloc el presentarem, aquest apartat amb tres blocs. Un el que es referirà a les conclusions respecte a les condicions de treball. Té molt a veure i molt lligat amb la presentació que us ha fet el Quim, molt extensa, però aquí farem unes conclusions, d'acord? La segona part té a veure sobretot amb les conclusions de les condicions de treball, dels processos de treball en l'entrevista i algunes específicament amb les dificultats que tenim nosaltres, com millorar-les. I per últim, l'últim bloc que tractaré serà les propostes. Hem fet un decàleg, millor dit, 10 propostes a portar endavant. Hi haurien moltes més, de ben segur. Hi ha molt més treball. Tal com apuntava Màrius abans, una de les propostes també potser seria avaluar els resultats. Que seria, però el que nosaltres proposem en aquest moment, us proposarem, són 10 únicament, àmplies per això. Bé, tal com us he dit, condicions de treball, processos i propostes. Bé, en les condicions de treball, en el primer bloc d'activitats, es tractava de la intervenció directa, d'acord? Aquesta intervenció directa es parlava que està ocupant més d'un terç del nostre treball, és a dir, traduït en números, un 33%, un 34% del total del nostre treball. Bé, és important i aquí reforçar que la intervenció directa es pugui realitzar amb una tranquil·litat. El que més ens estressa molts cops no és el treball que estem fent, sinó el que ens queda per fer. És per això que les conclusions aniran sempre, a les propostes després, aniran sempre projectades de veure com podem millorar la nostra gestió del temps i què ens fa falta. En aquest sentit, aviam... Molt bé. El treball en equip també es parla, d'acord? Bueno, els tècnics, a la intervenció directa, no obstant estimar-se que hi ha aquest tant per cent alt, d'acord? I és el més valorat, estimem que s'hauria de dedicar encara més temps, donat la seva rellevància a la nostra feina. En relació al treball en equip, d'acord? Té a veure amb reunions, amb supervisió. Bé, aquesta és una part on més que treballar en equip compartim comunicacions, és un espai a vegades de supervisió de casos tècnica, però si el treball d'equip l'entenem com aquell que es realitza prepensant uns objectius amb una durada de temps determinada i amb una periodicitat de trobades i una metodologia, no n'estem fent pràcticament, pocs equips, si alguns sí n'esteu fent. És a dir, tampoc, clar, aquest treball amb equips també potser formarà part de les millores que podíem fer. Pensant en la feina que hem fet a la COP o que hem fet amb edicions posteriors, hem aprofitat les habilitats de tots, ens hem marcat uns objectius, ens hem marcat un temps i hem realitzat i hem tret un treball endavant. Aquesta observació també ve per part de molts vosaltres. Això és un recull, no és que nosaltres ens haguem inventat res, sinó que és observacions vostres. Treball amb equip, pròpiament dit, hem fet poc i potser caldria més. Bé, ja veurem com i com s'articula. Això és una conclusió només. D'acord. En quant a la gestió tècnica del cas, d'acord, tal com l'estimació s'ha fet, l'heu fet a vosaltres, ocupem un 25% del temps total professional.
Bé, un dels temes aquí és veure aquestes eines que estem utilitzant si les podem optimitzar, sobretot amb la qüestió de temps. I com les utilitzem? És a dir, una de les coses que sí que ens trobem és que a l'elaborar informes i al complementar eines, com en aquest moment tenim el Sabri, com si demà tenim una altra eina diagnòstica diferent, n'hi ha moltes a pensar i a elaborar, però en aquest moment és la que tenim. Si això, com es podia optimitzar aquest temps? Clar, ens trobem que ens desplacem moltíssim, tal com deia el Quim, d'acord, i jo també us he exposat, tenim moltes comarques, tenim moltes distàncies diferents. Tenim molts llocs que no podem treballar ni a les seus ni als subseps judicials, que és on tenim accés a les bases de dades. Amb la qual cosa, a vegades ens entra un estrès tremendo, perquè se m'acumulen els informes, s'acumulen les valoracions, però no puc deixar de veure els nois. Tinc que prioritzar deixar de veure els nois per fer tot això? Llavors aquí sí que ja es comença a crear malestar. El malestar no és per la quantitat de feina que estem fent, sinó per la quantitat de feina que tenim darrere d'això. Optimitzar aquests mecanismes és una cosa que ho tenim pendent. Exemple, els jutges, la judicatura. Ells poden fer treball a casa i les bases de dades tenen un accés molt controlat, molt restringit, amb una sèrie d'ordinadors, amb una sèrie de garanties, alguns, però ho poden fer. Per tant, no necessiten estar al jutjat, a l'edifici del jutjat, fent segons quina feina, perquè la poden fer. Seria una idea que poguéssim nosaltres traslladar-se i poder fer la feina a molts més llocs que no les seus judicials, perquè és molt volum de feina que tenim d'informes. Concretament, aquest any 2014, Medi Obert ha emès més de 9.200 informes a la instància judicial. 9.200 informes. I valoracions, Sabri, recorda-m'ho, això ho vam mirar també. Bueno, també, déu-n'hi-do. Eren més de 2.000, eh? Més de 2.000 valoracions mitjana l'eina Sabri. Aquí és una quantitat, un ingent de feina que si necessitem potser veure com s'optimitza, d'acord? El temps aquest. Que no vagi en detriment tampoc del que considera important, que és la intervenció directa. Bé, pel que fa als recursos externs, no, perdoneu, pel que fa al Sabri, d'acord, diguéssim que hi ha poca coincidència amb l'autorització, amb l'estimació d'utilitat o de satisfacció, d'acord. No obstant, una conclusió és que en quant a utilitat es refereix, d'acord, és relativament útil, malgrat sigui poc satisfactòria. Aquest tema ja s'abordarà si s'ha d'abordar en el seu moment. Pel que fa al treball de recursos externs, d'acord, es dedica una major part a la recerca i coordinació d'aquests recursos que estan ben valorats per satisfacció, d'acord, i per l'utilitat. D'acord, aquest temps va relacionat molt amb les característiques del territori. Hi ha territoris que tenim petites ciutats que si tenen recursos de formació ocupacional, de formació professional, que estan ben dotades, però hi ha d'altres que no. I el nano també té dret a això. Tenim entorns rurals, jo almenys ho trobo a la meva zona, que déu-n'hi-do. Llavors digue-li, escolta, és que tens que fer 40 quilòmetres, tens que agafar el tren. I és que a més no et pagaré els transports. Llavors es complica tot molt. És per això que aquest temps està més que justificat i també hauríem de veure amb quines eines podíem millorar aquesta gestió de recursos a cada territori, perquè cada territori és singular. Jo diria ja, cada comarca inclús és singular.
Bé, altra conclusió és el temps dedicat als desplaçaments. Va per aquesta línia, també. És a dir, la intervenció nostra és arribar allà on viu el jove, al seu entorn, no? Jo, bueno, i altres autors, això li diuen, diguéssim, l'ecologia, no?, de l'acompanyament socioeducatiu. És a dir, anar allà on està l'entorn, allà on passen les coses importants per al jove, que és on té la seva família, on té els seus amics, on viu, on té el seu context social. També ja ens trobem amb les dificultats aquestes dels desplaçaments. A alguns territoris s'ha d'invertir força temps. Mirem com optimitzar. Farem unes propostes destinades a optimitzar aquest temps, d'acord? Que pensem que poden ser bones, perquè és un temps que està valorat com a molt útil i necessari, però poc satisfactori a vegades. En aquest sentit també no s'ha parlat, però bueno, hi ha persones aquí tècnics que es mouen, fan molts quilòmetres a la setmana i al mes. I hi ha coses que també s'haurien de mirar, si no en aquesta o en altra, altres propostes, propostes potser també de veure les condicions de risc que se suposa. D'acord? Bé, és un apunt que faig com a idea per la següent cop, de recursos i coses que s'haurien de treballar. Bé, un dels acords, dels aspectes que els tècnics hem tingut més acord, d'acord, és que també el temps dedicat a les tasques administratives, encara que és poc, relativament amb el comparat amb la intervenció directa de la gestió tècnica del cas, és excessiu. Però sobretot, i hem vist que hi havia diferències notables, que és aquí on el Quim apuntava que potser aquelles pràctiques o aquelles metodologies que hi ha en alguns equips que baixen s'haurien de compartir, no? Hem detectat, per exemple, doncs, que hi ha algunes tasques administratives que poden ser repetitives o que és de dubtosa finalitat. Potser caldria fer una revisió, una ullada, d'acord, en aquest sentit. Per exemple, es parlava molt de les fulles d'activitats, no? Sí que d'alguna manera, clar, estem per tot el territori. Tenim una responsabilitat tremenda en entregar els informes i en respondre davant dels organismes oficials de la intervenció que fem. És responsabilitat. Sí que dir que estem treballant i que dediquem el temps suficient, d'acord, és important. Però dedicar-li molt temps a fer totes aquestes fulles, hi ha moltes opinions. Hi ha gent que utilitza altres mètodes. Diu, no, perquè jo amb els contactes i amb l'agenda, hi ha un territori concret, que amb això ja ho extrec. No fa falta que després faci això. Això ho caso, ho imprimeixo i dic, ostres, pues quina bona cosa, perquè això a mi ni se m'havia corregut, jo estic fent tres tasques en lloc de dos. Bueno, això en quant a tasques administratives, potser revisar-les i veure de forma de, també d'optimitzar aquest temps, que és possible i que depèn a vegades de propostes nostres, no del que ens diguin. El que ens diguin ho farem, però si hem de proposar, com optimitzar-ho? Bé, finalment, a la formació, hi ha una conclusió, però no és una conclusió només de lo poc que hem pogut extreure perquè no s'ha tocat, es tindria que tocar més en profunditat, però sí que és algo que hi ha un canvi en la forma, amb la formació cap als professionals de molts àmbits, amb la forma. Això, a més, és algo que la Maite ens parlarà més endavant, perquè és una de les coses que tocarà ella en la seva conferència que ens farà. Però que, a més, és algo que s'està tocant a tots els àmbits de l'administració actualment, I és la formació dels professionals. És a dir, el canvi de model. Diguéssim que s'ha vist que a vegades és més productiu el coneixement extret
de la conversa fent un cafè, que a vegades el que es fa en una aula, si no és necessari. Per això caldrà una revisió també del tipus de formació, les metodologies de formació que tenim entre nosaltres, siguin externes o siguin les que podem nosaltres promoure. Una de les coses és que parlava amb Quim fa un momentet, que us comentava ell, i era, ostres, és que jo em reuneixo, ens trobem al jutjat, amb aquest, amb l'altre, parlem, i no veus les idees que traiem i les coses que enriquidores. Treballem molt sols. Potser, com a espais de formació, teníem que començar a contemplar espais informals, perquè a més ens dona molt bon benestar. En el seminari la sensació que el feedback que veu donar quasi tots era, ostres, no ens ho esperàvem. Ostres, això de treballar amb equips i de diferents, intercanviar, que bé, no? Dic, i si a més, jo pensava, i si a més hagués sigut una miqueta de suquet de taronja i quatre croissants, encara hagués estat millor, i un cafè. I a més, potser està amb el solet, per què tindre estar aquí encaixats, no? I a primavera. I ens n'anem tots a Tarragona, ens n'anem a Lleida, ens n'anem a Girona, ens trobem tots una miqueta i parlem, i dediquem una jornada, i llavors jo crec que aquí, és dir, el tipus de formació i de coneixements, és dir, aprofitar la intel·ligència de treball col·lectiva, seria això, més aviat. A part de les necessitats de formació que tenim específiques, no? Necessitats com puguin ser, tenim delictes violents, delictes de violència familiar, problemes de salut mental, psicopatologies, bueno, tot això ja ho decidirem, sí que ho podem anar a buscar, però hi ha un altre tipus de formació que penso que sí que hauríem que tindre més present. Bé, en quant a als processos, d'acord? En quant als processos ja ha parlat força la Capi, no m'estendré massa, no sé com anem de temps. Ai, gràcies. Ah, mira, perfecte. Sí, aquí ja tenim un resum, d'acord? Bé, d'acord, en quant als processos, el que ens ha permès és reconèixer i acreditar accions socioeducatives i competències adquirides pels professionals. Reconèixer i acreditar. Tot això que sembla que diguis, ostres, pensava al principi, això de les entrevistes, a veure si s'ho toman en cachondeo, a veure si, no? I la riquesa que ha portat. És a dir, el confirmar, l'ampliar, és a dir, el reflexionar sobre el que estem fent en aquests espais ha sigut brutal. Aquelles accions que són més eficaces i satisfactòries, aquelles que faciliten o dificulten, aina, a l'espai on tenim més dedicació i on posem més la nostra energia i les nostres possibilitats de produir canvis. Bé, les tècniques més eficaces, com deia la Cati, estan relacionades amb l'actitud i posicionament del professional. Les més eficaces, actitud i posicionament del professional vers el jove. No hauria de ser judicadores i no hauríem de jutjar els joves, empàtica, sincera i demés. També això ho teniu tot aquí, no m'estendré, d'acord? S'ha valorat també la gestió de la informació i les estratègies de comunicació. Com gestionem aquesta informació que ens dona el jove, què donem al jove i quines estratègies utilitzem. D'acord. El nivell de comprensió, per exemple, tindre en compte qui tenim davant, és importantíssim. És a dir, jo si em poso a parlar amb un llenguatge amb el que parlo amb el company o amb el que parlo amb l'advocat o amb el jutge, segurament no m'entendrà res. No? És a dir, adequar el nostre llenguatge és important. Això de les coses, de les conclusions que eren claus. No? Comprovar que el jove entén
entén el que està, el que està fent ella allà i què estem fent nosaltres. Essencial, no donar-ho per fet, res per fet. Un altre tema importantíssim, d'acord? I enregistrar la informació. No marxar d'una entrevista, encadenar-ne una altra, tres o quatre més, i després voler-me'n recordar del que ha passat en totes. Perdré elements, perdré informació important. Bé, són les altres coses que sortien, eh? Bé, donar-li el seu protagonisme, això ja s'ha esplaiat, d'acord? Jo ho vaig repassant breument, d'acord? I la gestió dels imprevistos. Tindre en compte que poden haver aquests imprevistos i gestionar-los de la millor forma que cadascú sàpiga i pugui, d'acord? Bé, ara parlarem de les pròpies dificultats, de les nostres. A vegades és costa, però penso que és molt enriquidor i a més és la forma també d'avançar nosaltres. Aquells que depenen del propi professional. Diu, algunes tenen a veure amb els espais de reflexió i suport dins dels equips per definir els límits de la intervenció. És a dir, fins a quan i fins a on pugui intervenir. Revisar les implicacions de l'encàrrec i la responsabilitat que hi pot tindre el tècnic. Bueno, és evident. També identificar i compartir aquestes dificultats, tant des del punt de vista tècnic com organitzatiu. És aquí on em refereixo jo, que tenia que tindre uns espais on poder treballar. Es podien crear dins dels equips i acordar entre tots com treballar la possibilitat de parlar sobre quina responsabilitat, com portem els casos. Identificar aquestes dificultats i entre tots posar-hi cap. No que cadascú s'emporti a la maleteta, anem a la reunió, ens fan altres parts d'informació, senyors, aquests són els indicadors de tal i qual, sinó que traiem profit i quan marxem al territori, després d'una reunió d'equip, haguem pogut compartir, portar una motxilla menys lleugera, d'acord, i tindre potser doncs més benestar i més saviesa, per suposat. Després, finalment, es van recollir suggeriments per aprofundir les modalitats d'entrevista, tenint present el seu objectiu. Bueno, quan vam plantejar l'entrevista, no plantejàvem fer una exposició, un catàleg dels tipus d'entrevista. No obstant, sí que va sorgir entre alguns de vosaltres, diu, pues no estaria mal, no?, poder fer una més formació sobre quins tipus d'entrevista, com utilitzar-les i quines eines. Bueno, aquí va quedar. Bé, a continuació passo, per no cansar-vos a més, a veure les propostes, aquestes 10 propostes que nosaltres hem prioritzat. Perdó? Voy. Que jo m'olvido de les diapos. Dificultats de treball. Bueno. Propostes. Tira per davant. Si m'enrotllo m'ho dieu, eh? Sí. No, propostes. Sí, les bé. Sí, però sí. Però alguna jo prefereixo també comentar-la. Diu, la... Sí. Bé, a revisar les criteris d'aplicació del SABRI en quant a la temporalitat, utilitat, de manera que sigui més compatible i coherent amb l'informe, que finalment s'ha de valorar i remetre a això. Bueno, és un tema que aquí ja veurem, perquè hi ha molta diversitat i és un tema a part que bueno, podem fer sempre que ho treballem per equips. Ja veuríem com ho faríem, eh? Però repeteixo el que deia abans. Els informes són els informes que ens demanen, que venen per llei. El SABRI és una eina de diagnòstic que tenim, mentre no tinguem una altra. I, bueno, i de moment doncs, optimitzem el que tinguem.
Estudiar la idoneïtat de que els tècnics de medi obert realitzen informes d'assessorament a les instàncies judicials. Bé, això és un tema de llarg temps que també caldrà, ho posem a la taula, perquè es tracti en els equips. És a dir, aquells equips que feu assessoraments tècnics encara, hi ha alguns que sí, territoris que sí, territoris que no, doncs bueno, una miqueta posar a debat això, a veure que finalment si els fem tots, si no els fem, si hem de seguir com està o no, únicament. Millorar els mecanismes de gestió de recursos, programes, els mecanismes, i equipaments i de coordinació amb entitats. Bé, això està relacionat molt, algunes, amb la nostra gestió directa i una part, que això també en els equips també es podia debatre sempre, amb la gestió que es pot fer tant des de l'àrea com el que es pot fer una coordinació interdepartamental. Els convenis amb educació, amb treball, amb de més recursos, també amb els consells comarcals i també. Aquest és un dels punts que podia anar encabit, ja us l'encabiré després, amb el que seria el treball en xarxa comunitària. D'acord? No tenim cap protocol a medi obert. Ja hi ha municipis que s'estan organitzant i que són molt efectius. I a més, ja que no estarem sols al territori, sinó que a cada territori tindrem la nostra xarxa. Penso que és important. I si es treballa en xarxa, també es treballa amb els recursos de la xarxa. Per tant, una cosa es podria estar engalçada amb l'altra. Bé, l'altra cosa era els aparells de comunicació i de gestió d'informació. Bé, està bé, hem passat un període de vaques flaques, hem estat amb uns aparells, però clar, veiem que els joves, si tens que traslladar 40 quilòmetres, 50 quilòmetres, la missatgeria instantània està funcionant fantàstica. És més, aquí, per exemple, al centre d'estudis ja es comuniquen tots amb missatgeria instantània, amb el WhatsApp. Es comuniquen així. Hòstia, pues sí. O no? Sí, sí, l'estan utilitzant, entre altres. I dius, i si els nostres joves és el que estan utilitzant més? És a dir, si vull parlar amb un jove, a lo millor m'agafa el telèfon o no, però un WhatsApp segur que el veu. Bueno, ho apunto perquè això ens permetria no fer quilòmetres de més, ens permetria molta gestió de temps important. Sempre en el ben suposat que són professionals força responsables, com es ve demostrant tota la feina que tenim a darrere. Per tant, qualsevol aplicació i qualsevol aparell de gestió d'informació i comunicació serà ben utilitzat. Això es té que donar per suposat i que ho necessitem també ha quedat constatat. Dissenyar i promoure i implementar processos de participació i espais d'intercanvi. Importantíssim, importantíssim. Hem de promoure. Els espais de treball no es poden aturar. La COP no es pot aturar, és a dir, animeu-se, qui sigui. No sabem si seguirem o no, sí. Però és important seguir aquesta dinàmica que vam començar amb el projecte tècnic. Que es va començar fa 10 anys amb el programa Compartim. Avui, bueno, per aquest any, és la desena aniversari. Bueno, doncs, animem-nos a seguir compartint-ho. Aquests espais d'intercanvi, de més, també que siguin informals, que siguin altres territoris, que siguin espai de nostre temps, que és molt ric. Revisar la gestió de desplaçaments, tenir en compte les característiques específiques de cada territori. Promoure el temps de desplaçaments. Gràcies. Això es coparà. Promoure el temps de desplaçaments tenint en compte que es podria tractar. Preveure el temps de desplaçaments i de les seves implicacions en relació a la ràtio de casos i càrregues de treball. Tal com explicàvem, no és el mateix el Quim que treballa per aquí a Barcelona, encara que amb un radi tal i que utilitza uns desplaçaments, amb un nombre de casos, doncs, que una persona que treballa a Lleida i que estigui a Pont de Suert i després se'n tingui que anar no sé on, a Viella, d'acord? No pot portar els mateixos. No hauria de. Tindre en compte tot això a l'hora de veure les càrregues de treball. Bé, i després també establir criteris comuns
sobre les gestions administratives. Veure com optimitzar-les, donem idees, intercanviem, és a dir, què s'ha d'enregistrar, què no, quina és la seva finalitat. Seria bo repassar-ho per gestionar millor. I estudiar la viabilitat de treballar i tenir accés a la base de dades jove i a la base de gestió de risc fora de les seus i subsets judicials, és el que parlàvem abans. Hi ha una ingent feina amb les bases de dades i molts tenim que estar fora i molt temps als serveis socials de diferents municipis. Aniria molt bé poder-ho solventar aquest tema. I l'altra qüestió era buscar mecanismes per millorar l'oferta formativa d'acord amb les necessitats actuals i els interessos professionals de Mediobert. Això és un altre tema que és per plantejar. D'acord, aquests són els plantejaments de millora que presentem en aquest moment i obro un torn de paraules, de preguntes, que si podem contestar bé. I si no també. I si no també. Estàs bé.